Fa un any i mig que aquest grup de jubilats de l'Esplai i la Caixa de Tortosa tiren endavant un pla per fer gimnàstica al carrer. Utilitzen diferents espais adaptats de la ciutat per desenvolupar els seus exercicis i mantenir-se en forma. Ara han descobert una nova zona on hi ha la possibilitat de portar a terme jocs biosaludables. Fa any i mig que estem fent amb les màquines del parque i utilitzant el camí de salut que n'hi ha aquí. I ara ens han trobat des de fa una setmana que tenim aquestes maquinetes d'aquí, llavors alternem. Ara, com allí al parc fa sombra i fa fresca, ens quedem aquí que està més solet i anem fent servir aquestes maquinetes. Són unes màquines apropiades per a fer un mínim de musculatura i un mínim d'exercici cardiovascular. Aquest nou espai de lleure també inclou una zona de descans amb mitja dotzena de taules, una zona per aparcar bicicletes i inflar les rodes, així com un cartell informatiu sobre la Via Verda. La intenció de l'Ajuntament és que aquest espai es converteixi en un destacat punt d'enllaç d'aquesta ruta. Han de fer més amable la utilització de la Via Verda i que la gent tingui més tendència a començar la seva Via Verda des de Tortosa i concretament des del cor de la ciutat. L'alcalde de Tortosa ha assegurat que en les pròximes setmanes s'uniran les estacions de tren i bus amb l'actual recorregut de carrils bici de la ciutat a través d'aquest espai.